no van ser els meus pares que em van dir vinga nena, ara comença a tocar l'arpa, sinó que vaig ser jo que vaig dir necessito tocar l'arpa. I la gent se'n recorda, de fet al poble de la meva àvia encara hi ha els amics de quan érem petits que em deien és que ets una pesada, tot el dia descalça per allí corrent dient que volies tocar l'arpa, que volies tocar l'arpa. L'objectiu és bàsicament que el màxim de gent possible conegui l'arpa. No que hi ressonen, sinó que aquestes cordes es poden tocar de moltes maneres, fins i tot amb un martell, amb una serra, amb un... cullera, amb una forquilla, amb una... tantes coses. Sobretot amb els més menuts això s'ho passen molt bé, perquè comencen a treure coses de les butxaques, em donen clips dels cabells, rellotges, porten de tot a les butxaques, no sé el que fan amb tot allò, però... Sí, llavors clar, comencem a provar i és allò, ostres tu, mira, l'arpa ja no és aquell instrument avorrit dels angelets i els no sé què, no? De repente, clar, descobreixes tot un nou món.